Som-hi! De l'1 al 4, vinga! Preparats? Ostres! Repetim, repetim, que no sabi, no s'ha sentit bé. Preparats? Cuidado que s'enganxarà el peu allà. Jordi, que farà aquella vaga i s'enganxarà el peu. El 3! Ai, ai, ai! Ai, dinar d'empat! No, ves allà. No, estic a mirar. El 2! Acabó! Paco! A 1! Ara emocionada, emocionada, vaya. Has guanyat. Una revanxa, eh? Una revanxa. El desempat. Som-hi, el 3. Ja està. Hem guanyat. Equipo. Va. Luca. Luca. Som-hi. El 3. Luca. Paco. Molt bé! Va, Pol! Ué!